El Mercat d'Hostafrancs es construí el 1888, precisament per la festa major del nostre barri, que es cau al mes de, com sabeu, el mes d'octubre. Era en aquella època, Rius i Taulet va començar a fer mercats a Barcelona, als barris de Barcelona, inspirats en aquesta arquitectura del ferro i el vidre. El Mercat d'Hostafrancs és un exemple, igual que el Mercat de la Concepció, igual que el Mercat del Ninot, igual que aquests mercats que a mitjans i finals del segle XIX, gràcies al ferro que permet construir de forma ràpida i gràcies a aquelles grans indústries com la maquinista terrestre i marítima, es fan aquestes infraestructures. És un mercat que es fa en un barri que ja és Barcelona en aquell moment. Penseu que va ser el primer mercat del districte de Sants-Montjuïc i això ho fa possible perquè Hostafrancs ja formava part de Barcelona abans de les grans agregacions de 1897. Això fa que el mercat d'Hostafrancs, tot i que Hostafrancs havia estat històricament una barriada de Sants, tingui un mercat amb cara i ulls 25 anys abans que el propi barri de Sants. I això jo crec que va crear certes discrepàncies i disputes amb aquella gent de Sants que encara eren independent, però que tard o d'hora passaria a formar part de la ciutat de Barcelona. Hem de contextualitzar el mercat, òbviament, en el marc del carrer de la Creu Coberta o l'antiga carretera, que era aquesta carretera que unia Barcelona a Madrid i que va ser lloc de pas des de l'època dels romans fins als nostres dies. Un lloc de molt mercadeig, de molt traginar, de molt vendre i comprar coses i, per tant, en aquest espai el mercat era imprescindible que se situés. Penseu que en aquell temps, als inicis del mercat, clar, al voltant doncs, hi havia carros, hi havia traginers, hi havia tota una sèrie d'indústria, de venedors de gra, una sèrie d'oficis que es van anar col·locant al nostre barri. També la comunitat gitana, precisament d'Hostafrancs, arriba en aquella època al nostre barri gràcies a aquest impuls que el mercat i el comerç dona al barri d'Hostafrancs. Al llarg dels segles, del segle XIX al segle XX, no va haver gaire canvis, el mercat es mantenia molt actiu, però sí a finals del segle XX es va haver de fer alguna remodelació important perquè les noves tendències de consum feien també que algunes parades haguessin quedat tancades i per tant es va haver de remodelar i incorporar una empresa del Corte Inglés, l'Opencor, que finalment va aportar un servei complementari, i l'Abacus, a la part superior, que aportava una llibreria important al barri com no teníem fins ara. Això és important perquè aquest clúster de gastronomia acaba sent també un espai cultural i creiem que els mercats ho han de ser, un espai on el menjar, on l'alimentació formi part d'aquesta cultura nostra al costat dels llibres.